La Biblioteca La Bòbila ha posat en marxa un club de lectura sobre Nova York amb l'intenció d'oferir diversos aspectes de la ciutat dels gratacels. L'èxit ha sigut tal que ja no queden places disponibles. Se la coneix com la ciutat que mai dorm, la capital dels gratacels, la Gran Poma. És Nova York, una ciutat que evoca tota una mitologia literària i cinematogràfica. Degut a aquesta immensa capacitat per inspirar grans obres literàries, ha animat els responsables de la Biblioteca La Bòbila a crear un club de lectura on Nova York és la protagonista. Nova York és probablement la ciutat més especial de les que hi ha avui en dia i la que ha generat una quantitat de literatura, filmografia, discografia més espectacular del món. Seria, de fet, la capital del món del segle XX. El club de lectura s'anomena T10. Volen abocar un viatge on a través de la lectura es farà un itinerari amb 10 parades. A cada viatge trobarem una mirada diferent de la ciutat, amb novel·les, còmics i també pel·lícules. Manhattan, de Woody Allen, que és un cant d'amor a la ciutat per un dels directors de cinema més famosos i més reconeguts. Tenim una novel·la de Paul Auster, que és tota la quotidianitat més contemporània a nosaltres. Tenim també un còmic del Will Eisner, que seria el gran inventor de la novel·la gràfica i que ens parla del Nova York dels anys 30. El club de lectura ha estat tot un èxit. Amb les 20 places disponibles ja cobertes hi ha llista d'espera. Els que no han pogut apuntar-se tenen una altra oportunitat. Es faran xerrades literàries sobre Nova York a les altres biblioteques de la ciutat. Cadascun ha programat com a mínim una sessió de club de lectura amb una novel·la que passa a la ciutat de Nova York. I la primera sessió que es fa a la Biblioteca de la plaça Europa és precisament Huérfanos de Brooklyn. El T10 és un dels nous clubs de lectura que han començat l'activitat aquesta setmana. A les biblioteques de l'Hospitalet hi funcionen una vintena i tracten temes diversos, com la novel·la negra o romàntica, el còmic o l'aprenentatge d'idiomes.